La solució per a la pèrdua de capacitat econòmica que patís l'Ajuntament divideix que en 2009 fora inaugurada el seu Palau de Justícia ja està a prop. En aquell any, el consistori de la Vila Joguetera va avançar esta quantitat a l'empresa encarregada de construir la infraestructura judicial que donaria cobertura a la folla de Castella, encara que era Generalitat qui hauria d'haver-ho pagat. Però el govern de Francisco Camps va dilatar eixe pagament, com també ho va fer el de Fabra i ara el de Ximo Puig. Després d'un extens periple judicial, ara una sentència definitiva ha ratificat altra que obliga a l'ens regional a pagar les obres. Ha sigut el Tribunal Suprem, la darrera instància de la justícia espanyola, qui ha obligat d'esta forma a la Generalitat a sufragar sense més demora el deute amb l'Ajuntament d'Ibi. Ara bé, la situació ja havia donat un pas endavant amb la negociació que va dur endavant del consistori per tal d'establir un mètode de pagament que no perjudicarà massa les depauperades arques valencianes. Així, el pagament es durà a terme en un termini de 8 anys a raó de quasi 16.000 euros al mes. Es recomeix el dret del poble d'Ibi a reclamar aquests diners. Eh, nosaltres tenim el Palau de Justícia que dona el servei a la comarca i damunt ara ens hem de tornar aquests diners. Segons diu la sentència, nosaltres un dels acords que teníem eren que eren al redor d'uns 17.000 euros mensuals, però això hauria de ser pagat des del 2012. Ara la Generalitat hauria de pagar des pues, del 2012 fins ara eh, això ho reclamarem en una única quantitat i a partir d'ahir eh, mensual. Jo vaig a intentar això perquè es, es replega més diners, ells tenen que haver pagat, no van voler pagar, doncs ara tindran que pagar això, més és interessos. dos anys d'interessos. Podria haver-lo arreglat antes, però bueno, eh, entenc que en aquell moment doncs, millor no s'ho va esperar, eh, no, no tenen ni un duro, i, bueno, i, però el servici està, o sigui, estan donant el servei, a més el Palau de Justícia Tibi és un palau de justícia modern, que en acabem, que podem fer més juzgats i donar més servicis. La nostra eh, reivindicació també és inclús tindre un fiscal així perquè puga, perquè agilitzar la justícia, o sigui, estem dient que la justícia va molt lenta i així tenim recursos per poder que faci, ja, però almenys per aquesta zona vagi més ràpida, doncs pues aprofitem nos d'això. La sentència del Suprem és ferma i ha sigut promulgada de forma unànime, pel que des de l'Ajuntament ja busquem posar-se en contacte amb els responsables autonòmics per tal de començar els cobraments. Seran dos milions d'euros més les costes del darrer procés judicial que ha acabat donant-li la raó a la Vila Joguetera. Una quantitat que pot revertir positivament en projectes que l'Ajuntament puga dur endavant per a millorar el dia a dia de la població, a pesar de que es cobre en xicotetes mensualitats va destinat al poble d'Ibi, igual que quan fem nosaltres en tema de pressupostos, tots i si qualsevol remanent que ja ara mateix tenim remanent eh, positiu de tesoreria, eh, que el destinem a inversions sostenibles, doncs aquests són els diners que nosaltres tenim per invertir en el poble d'Ibi. Nosaltres, afortunadament, els eh, préstamos que tenim, la deuda que tenim, la podem pagar, eh, la podem pagar, estem gestionant bé, tenim diners per fer obres, doncs això està bé per pues millorar les instal·lacions d'Ibi, eh, això, això es queda en el poble d'Ibi, està clar eh, ara veurem com, he, com ho gestionem, perquè si anem, diguem, la primera quantitat sí que potser podem fer una, alguna actuació important, però quan vinga mensualment doncs, bueno, anem a destinar-lo a veure a, què, a què, dins de la planificació que tenim a què anem destinant-lo, però des de l'altre, el més important és que recibim una quantitat que és realment important, eh, que el pressupost d'Ibi està rondant els 17 milions i pico, o sigui, 2 milions és una quantitat molt important. En 8 anys, la població haurà recuperat una inversió que va avançar al 2009 i que fa honor a la dita més val tard que mai.